Crits d'ànim, petons, llàgrimes, abraçades i pancartes de suport al poble sahrauí. Així era la rebuda de l'activista catalana Isabel Terraza i el seu company mexicà Antonio Velázquez, que van arribar ahir a la tarda a l'aeroport del Prat, després d'haver viscut en primera persona l'atac de l'exèrcit marroquí a l'Aïn, la capital del Sàhara Occidental. Els policies i els militars es van intimidar en tot moment, van tenir una actitud molt violenta, molt agressiva amb nosaltres, ens van forçar a fer fotos, ens van dir que aniríem a la morgue, tant a l'Antonio com a mi, i realment això demostra, com dic una vegada més, que ni tan sols amb les paraules del govern espanyol, ni tan sols així van poder sortir d'una manera tranquil·la. Espanya és igual de culpable que Marruecos. Solo quiero que sepan, hay una grave violación a los derechos humanos en el Sáhara Occidental actualmente y no vamos a permitir que eso pase. Así seamos unos cuantos que estamos en la lucha. No vamos a parar por ellos que están muriendo cada día. Els activistes van agrair les gestions fetes pel vicepresident del govern, Josep Lluís Carod Rovira, per fer possible la seva sortida de la Llun, on van haver d'estar amagats durant una setmana. Terraza i Velázquez van deixar clar que continuarien lluitant per la llibertat del Sàhara Occidental. De fet, poc després de la seva arribada, van assistir a la concentració pro-sahrauí que 300 persones van realitzar al davant del Consolat del Marroc a Barcelona. Vamos a voltear la mirada y las palabras. Para ellos los asesinos. ¡Se lo asesino! Los torturadores.